Tota la part de decoració i ornamentació en el modernisme podia tenir un significat simbòlic. De fet, aquí hem fet aquesta taula destinada al que és el simbolisme amagat. És allò que tenen les plantes, que diuen les plantes i les flors en aquella època i que avui en dia ens hem quedat amb la rosa de Sant Jordi i amb els cipressos pel cementiri. Per tant, hem volgut fer aquesta taula destinada al que és el simbolisme de la rosa com a reina de les flors i per tant amb una petita mostra del que és una rosa que es trobava en el Palau de la Música, el que és també un repertori a partir de diferents roses en el que és el modernisme i també un llibre amb molt significat, molt de significat ocult, que és el Lenguaje de las Flores, signat per un tal Florencio Jacquemín, que en el seu moment va tenir molt d'èxit, que van fer moltes edicions i que explica precisament aquest món ocult que tenen les plantes i les flors a partir de diccionaris i d'una gramàtica floral que és molt complexa però que en aquell moment tenia va ser molt ressò i va ser un llenguatge en boga.